Els alumnes de l'escola pública Blasco Ibáñez del Xinet van poder rebre de primera mà una xerrada sobre la pilota valenciana. A les dependències del centre, xiquets i xiquetes van poder preguntar dubtes i curiositats a dos pilotares de renom. Por res, avui el que se trata és... ha vingut el programa de pilota a l'escola i venim, a, per exemple, a este col·legi Blasco Ibáñez a conèixer, bueno, a ensenyar un poquet als xiquets el que és la pilota valenciana. Venim, en este cas, un tècnic de la federació, jo, en companyia d'un jugador professional, com és Guillem, i res, es mostrem un poquet en una entrevista que ens han preparat els xiquets com és la pilota valenciana a nivell de xiquets, amateur i professional. I pues, també tota la història que té la pilota valenciana. I després, en la segona part de la sessió, aprofitem les instal·lacions del poliesportiu i han jugat ahir en el mini trinquet i el frontó. Per res, perquè és molt important donar a conèixer l'esport que és nostre, no? de la comunitat valenciana. I és molt important pues, això, perquè els xiquets ho vegin, perquè ho coneguin, perquè si no estiguem nosaltres, pues, els xiquets igual, si així per exemple no n'hi ha un club, pues, no podrien arribar a conèixer aquest esport. Aquesta activitat està dins del programa de la Generalitat Valenciana, Pilota a l'Escola. Qui ha organitzat això? Pues això ve de l'any passat, que Fina ja participàrem en el Pilota a l'Escola, que vingueren també dos pilotaris, i enguany pues, tenim la sort de que ha vingut Julio Palau, que és d'ací del poble, i el que quedà campió l'any passat, Guillermo Holandés. Pues este projecte és un projecte de la conselleria que se diu Pilota a l'Escola i consisteix en un projecte interdisciplinar que afecta diferents àrees del currículum. Nosaltres ja portem uns quants anys participant en ell, i des de l'àrea d'educació física treballen un poquet el que és les modalitats de xoc, la pràctica deportiva, aprenen a fer els guants, quin material és necessari, se fa un guant cada xiquet i cada xiqueta, i des de la tutoria, des de la resta d'àrees, principalment llengua, treballem tota una sèrie de continguts al voltant del món de la pilota. Biografies de pilotaris, per exemple, este any hem treballat la de Juliet, i la dels dos pilotaris que ens acompanyen avui, les modalitats de pilota, els orígens, la història, hem preparat una entrevista, és a dir, continguts curriculars de l'àrea de llengua, però relacionats amb el món de l'esport de la pilota. Hem fet preguntes als pilotaris Guillermo Holandés i Julio Palau i m'ha paregut molt bé. M'agrada molt la pilota valenciana perquè és de la comunitat valenciana i és un xoc autòcton. Fet un guant que han comprat, hem posat una carta damunt, l'hem retallat un poquet per si no mos cabia i li hem posat espaladrap per rodejant-lo. I després hem posat desamoll, ha pegat ahir, i hem tornat a rodejar-lo d'espaladrap. I això en tots els dits. Els xiquets i xiquetes, a més de la xerrada, van poder practicar aquest esport amb els dos pilotaris. Una activitat que té com a objectiu introduir la pilota valenciana en els centres educatius de la Comunitat Valenciana.